fa 3 setmanes que va sortir, anem per una segona edició. Què Estic molt dius? contenta. Sí, ja hi ha Uau, traducció això al... no ho he Sí. investigat, perdona, però uau. O No, sigui, és que tampoc ho hem dit fa poquet. m'estàs dient, o sigui, para un segon. M'estàs dient que no portem ni un mes, o sigui, no portes ni un mes No. i ja vas per la segona edició. És això, no ho he buscat, no sabia que estava nombrada aquest premi, però ostres, gràcies. Moltes Gràcies. gràcies. Sí. Bon lector no intentarà destruir-te, perquè si et vol tornar a llegir no et destruirà. Jo crec que sóc la suma d'aquestes tres. Quan escrius, jo penso que controles més perquè pots anar endavant, pots anar endarrere, eh, i quan interpretes t'exposes Exacte. directament, no? Llavors, el meu interès, el que passa, és quan una veu passa el paper, del paper al cos, no? Què cal per a que el nostre jovent s'enganxi a una obra? Ai, mira, si ho Hoy San sapigués. Jordi suena para ti, para mí. Bon dia, colla, o bona tarda o bona nit, en funció de l'hora en què es vegin. Bon dia, És Adrià. un plaer immens tindre't aquí. Pensa que jo m'he criat llegint-te, o sigui, és tot un plaer, la veritat. I res, jo la pregunta que faig a tothom que ve aquí, és una pregunta que per a mi és molt important. I és, bàsicament, com estàs? Estic contenta, Adrià. Estic molt contenta. Estic bàsicament contenta i agraïda. De trobar-te tu, de que em diguis això i que sé que ho dius amb el cor, de l'encontre amb els lectors, de lectors que m'han anat seguint i gràcies a la seva fidelitat i a la confiança dels nous puc tornar a publicar i em tornen a llegir una nova història que m'ha Sí, interpel·lat en un moment donat de la vida, no? Per tant, estic il·lusionada, estic contenta, sembla que farà bo per Sant Jordi, ha de sí. fer xarxa amb llibreters amb tot el món dels llibres, no? Per tant, agraïda de l'oportunitat també. Ah, no, que consti que, ja per fer una miqueta de punxada en positiu, vaig anar d'excursió amb els nanos, jo soc professor, vaig anar d'excursió a Lleida el dijous passat i anava amb uns professors d'intercanvi que són d'Alemanya. Hi havia un d'ells que és superlector, però super lector, i vam passar per una llibreria de Lleida, no recordo el nom, no és d'aquestes comercials, i estava el teu nou llibre, que en parlarem, i li vaig recomanar al professor i no sé si el va acabar comprant, però li vaig dir, mira, aquest t'has de llegir. Gràcies, Adrià. Sí, Si ens escolta. estava justament a la illa de novetats i la veritat és que m'ha fet il·lusió. Dic, ostres, a sobre que la portarem aquí al programa, vaig i trobo el seu llibre. Que bé. Doncs me n'alegro molt que estiguis contenta, que estiguis amb il·lusió. Portaves sense escriure des de, em sembla, el 22 amb l'alquímia de la vida, poder? No, després vaig fer el llegat de les cendres, Sí, amb Navona, l'any 23. I vale. després, no, bueno, sense escriure no és ben bé el mateix, és Sense sense publicar. publicar. I després el que vaig fer és posar una altra vegada en solfa a les Torres del Cel, que és la Fundació de Montserrat, que l'havia escrit el 2012, crec, però amb el mil·lenari de Montserrat me'l demanaven molts lectors i vaig tenir l'oportunitat de fer una nova edició i m'he dedicat un any a recórrer amb el país, a vertebrar el nostre petit i vell país de nord a sud, Que bé, parlant de Montserrat i escrivint aquesta peça que avui ens portem entre mans. que bé, tu. Doncs la següent pregunta que li faig sempre als escriptors, val? Abans d'incidir una miqueta en l'obra,
Jo com a escriptor que només té 2 novel·les. Ets jove, perdona. Sí, sí. Jo he començat a publicar amb 50 anys, és a dir que... No, ja, això és cert. Però, clar, jo intento fer una separació entre l'Adrià que escriu i l'Adrià que viu, m'entens? És a dir, aquell que té les seves vivències fora del jo escriptor. Tu fas aquesta separació o, o sou la mateixa persona? Mira, Adrià, jo he estat 40 anys treballant a l'escola pública, Ahà. sempre amb nanos amb discapacitats, Oh. no? Amb discapacitats intel·lectuals, amb discapacitats físiques com paralítics cerebrals o sensorials, els últims 30 anys amb sords i treballant a trastorns greus del llenguatge i de la comunicació, soc pedagog i logopeda, mestra, i a l'escola me deien Missy. Jo soc de Reus, Misericòrdia és un nom comú, a Reus és la patrona. A l'escola em deien Missy. A la meva casa, els meus pares, que m'acompanyen des d'un altre espai ja, em deien Misericòrdia. I literàriament m'he fet dir Coia. No? Jo crec que sóc la suma d'aquestes tres i que sí que quan faig teatre, per exemple, tinc molt clar el que vaig a fer i però si vols després en parlarem I més, tant. quan busco històries o quan escric històries vaig a l'encalç de les veus també, de les veus de les històries. És a dir, que sí que està una mica barrejat, però em configuren les tres, la Missy, la Misericòrdia i la Coia. Jo crec que a la meva edat sí que ja he fet les paus, no? Amb la Misericòrdia, per exemple, no? Sí que em reconec. Clar, però és un procés que és molt bonic. Molt bé, molt bé, molt bé. Això està molt bé, la veritat. És com a una experiències passades i presents. O sigui, està... Jo, la veritat, també ho utilitzo una miqueta com a mecanisme d'autodefensa perquè no em perjudiqui el personatge ni les seves vivències, que tot i que les estiguis creant tu mateix, ostres, és complicat sortir d'aquest escenari. No sé si et passa a tu igual. Bueno, en el meu cas, escriure i interpretar, no? Són dues maneres de posar Sí. cos al que no té forma, no? Però són dues maneres diferents, no? Quan escrius, jo penso que controles més perquè pots anar endavant, pots anar endarrere, i quan interpretes t'exposes Exacte. directament, no? Llavors, el meu interès, el que passa, és quan una veu passa el paper, del paper al cos, no? Jo llegeixo molt, molt, molt en veu alta. Jo no dono cap frase per acabada, ni per enllestida, ni per bona, si quan la dic en veu alta no me la crec o em grinyola o em cau de les mans, no? Aleshores, jo penso que tot allò que he anat fent està en funció de la comunicació, no? De la comunicació amb l'altre, però no només això. Dic que d'alguna manera escric per explicar, perquè durant tots aquests anys he escrit per motius molt diferents, per fer-me estimar també, i això segueix així perquè de petita jo no era una nena superdeportista ni destacava massa en res, però era més aviat tímida, més aviat grasseta, no era una nena que escollissin quan feien jocs al pati, però jo escrivia molt bé. Llavors les companyes, quan havien d'escriure una carta d'amor o una felicitació a la iaia, m'ho demanaven a mi. Jo vaig tenir un lloc en el meu cercle ja petit per això, no? Per la paraula i per la veu. Que bé. I ara penso que ja no escric tant per explicar, sinó escric per acostar-me a allò que no sé dir del tot. Uau, quasi com una espècie de... si m'equivoco, em corregeixes. Quasi com una espècie de teràpia, poder, no? Bueno, m'ajuda a repensar-me, saps? I a preguntar-me des d'altres angles, no? Wow. I
això a mi m'agrada molt. I intento que a les meves novel·les també Que bé. succeeixi. Això està sent també un nexe que jo trobo amb els escriptors que ja porto Tertulian, que no he entrevistat, Tertulian. Aquest és un nexe comú, que sempre hi ha un xic de teràpia o un xic d'intimisme dins de l'obra, que sigui una cosa inevitable. Mira, l'Esther Enric em deia que l'autor mor perquè te fas teva la seva obra. O sigui, també és a dir, no només entra l'intimisme que tu com a autor o com a autora apliques, sinó que també entra l'intimisme del mateix lector. És a dir, Sí, sí. una obra té sentiments particulars i també considero que té sentiments externs, perquè en funció de quan tu llegeixes aquesta obra fa ho diré malament, no? Fa un mal o un altre. Vull Sí, dir, sí, sí, això ens passa quan escrivim, no? Per exemple, tu tens una escaleta, no? I tens sí, un tema, o tens molts temes, o tens uns elements que vols que surtin, i uns personatges, i tot això entra en joc perquè ho has treballat molt. Però després, segur, que entra al joc l'inconscient, el subconscient. I el subconscient també escriu. ahí I està. moltes vegades t'ho trobes amb els lectors. Són ells els que t'interpel·len. En un primer club de lectura fa molts anys, 16 anys potser, de la princesa de Jade, Sí, va haver un senyor, no, que fa me quasi va una dir... quinzena ja. Sí, que me va dir, després d'explicar-li la novel·la del club de lectura, ell l'havia llegit i em va dir, miri, vostè dirà el que vulgui, però aquesta és una novel·la que va a la recerca del pare. I jo vaig pensar, perdona, me'n vaig de Bizanci, al sud de la Xina, per anar a la recerca del pare, amb tot el que he hagut d'estudiar. I jo dic, no, a mi m'ho explica això. Diu, no, ja s'ho trobarà. Wow. I no ho oblidaré mai. Fa molts anys i he passat molts clubs de lectura, però tenia una part de raó. I això te n'adones quan comences a repetir dèries, no? O com de manera camuflada toques temes, no obsessivament, però reiteradament, no? Amb veus diferents, amb èpoques diferents, i això és molt interessant, i això t'ho porta el lector. Que bé. No, sí, Sí. sí, i a part el lector és... El lector de debò, no aquell que llegeix i jutja, no? El lector sí que és un jutge, però el considero un jutge noble. Vull Sí. dir, el bon lector no intentarà destruir-te, perquè si et vol tornar a llegir no et destruirà. M'entens? Vull dir... Llavors, arran d'aquí, o sigui, has escrit de tot. De tot, diria jo. S'ha escrit... sobretot a mi la que m'interessa és la juvenil, val? La teva part juvenil. Perquè a La part... Pantera, la de Pantera. Sí, però a part d'aquestes tens em sembla que tens una altra des de fa ja un porró de Molt de temps. temps. Sí, quasi 15 anys ja. Que va ser profètica, aquesta. Sí. No, jo també escric juvenil i per això m'interessa, val? Perquè a part de totes les novel·les, val? Hi ha algunes que són premiades, ara entrarem en el tema dels premis, però m'agradaria conèixer dins de la juvenil, fer una pregunta d'autor de juvenil a autor de juvenil, i és què cal per a que el nostre jovent s'enganxi a una obra? Ai, mira, si ho sapiguéssim, ho aniríem posant pel món. Jo penso que el que cal és no anar amb receptes, sinó provocar-los inquietuds i preguntes, escoltar-los. Jo ara, el dia 24, després de Sant Jordi, vaig al Sí. Col·legi de Sant Pau, que llegeixen Pantera tots, els de tercer d'ESO, Que bé. i ells primer han fet un club de lectura, no? I després vaig jo i tal. I m'han dit, com ho vols muntar, això? Què vols explicar? Dic, vull escoltar. I en tot cas, que es plantegin una pregunta incòmoda, ells, Ahí està. saps? Vull dir que bellugar-los del seu cercle de confort i que es plantegin coses i que vagin a la recerca, no ho sé,
de reflexions que potser Molt no bé. es farien si no, no? Mira, una cosa que a mi em funciona molt bé amb els nanos, per Digues. qüestions de lectures, jo com a professor soc anti lectures obligatòries. Val? Mm. Considero que obligar a llegir fa mal. És la meva opinió personal, no? Sí, Però sí, sí. sí que procuro que dins de l'obligatorietat de llegir o l'obligació de fer lectura intento fer una miqueta més de debat, no? Que no només llegeixin l'obra, sinó que l'entenguin. I una cosa que he aplicat aquest any es diu cafè literari, que ha funcionat bastant bé. Bàsicament el nano, l'alumne pot portar una beguda no sucrosa, o sigui, no de sucre, o sigui, això resto Coca-Coles, Monsters, Primes i totes aquestes històries que veuen, però sí que un cacolat se'l poden portar, un suc de taronja se'l poden portar. Fem una rotllana asseguts a la cadira de cadascú i preparem no el capítol o capítols, sinó el fons o el rerefons d'aquell capítol. Mira, això ho vaig intentar amb l'obra de Laia Aguilar, que es diu Juno. I és una obra bastant juvenil. La temàtica és molt de jove, és molt una noia rebel que arriba a un lloc on on se sent que l'estan domesticant i bé, doncs, hi ha molt rerefons. I això ha funcionat molt bé perquè el nano no només llegeix l'obra, sinó que a part es planteja el que tu comentes, que són qüestions, preguntes, inquietuds, i jo aquí estic super d'acord amb tu, perquè, coi, no és només llegir, o sigui, el món ha canviat, això hem de ser conscients, els docents hem de ser conscients de que el món ha canviat i no només ha canviat, sinó que està canviant. Llavors, què vull dir amb tot això? Que, ostres, el nen, el nou lector, se planteja preguntes i no només hi ha una resposta i les respostes s'han de posar a la taula. O sigui, això estic Clar. super d'acord amb tu. Res de protagonistes i antiprotagonistes i secundaris i trames i històries. No. A veure, si planteges la diferència, diferent, per tu què és diferent? I per tu, saps? Exacte. I qui és diferent ara? Entre tu i jo, qui és el normal? Què vol dir normalitat? Exactament. No? Vull dir, tot això és moure'ls. I que et moguin, saps? I que et moguin, perquè poden fer-ho. Totalment. Doncs, t'anava a comentar, tens una cosa que a mi, jo em vejo molt i és els premis. Premi dels lectors. Premi a la millor novel·la d'una categoria que es diu, d'un premi que es diu Llegir en cas d'incendi. Ostres, m'encanta aquest títol. I aquí m'agradaria incidir en aquest, és el Premi Néstor Luján, amb la princesa de Jade. Com va ser la reacció d'aquest premi? A part de bona, de dir, ostres, que guai. Però, clar, és que el Premi Néstor Luján jo el tenia bastant conegut i quan me vaig assabentar que tu el vas guanyar, dic, ostres, li he de preguntar. Home, jo la veritat és que és la meva primera novel·la, va ser la meva primera Sí. novel·la. Vaig estar treballant 6 anys amb aquesta novel·la perquè jo estava preparant infantil i juvenil perquè Sí. penso que sabia una mica com es movien els nanos a l'escola, porto molts anys a l'escola, soc mare també, però en paral·lel estava escrivint aquesta novel·la i quan la gent, la de juvenil, me va dir, d'adult no tens res d'adult, dic, bueno, estic treballant, i ho va llegir i va dir, però per favor segueix escrivint. No? I quan ens van presentar el premi, doncs jo tenia tan poques esperances com tu, potser, o menys. Però jo vaig pensar, bueno, si la meva gent... Clar, que li agradi a la teva mama no és cap garantia, perquè li agradaria qualsevol cosa. Però sí, diverses persones que se l'havien llegit i... No és subjectiu. Sí, doncs vaig pensar, doncs per què no? I el que sí que és veritat és que m'ha de donar l'oportunitat de visibilitzar-me dins el món literari. És molt difícil entrar. Hi ha molta gent que escriu
també hi ha molta gent bona que escriu, no tanta com la que escriu, però també n'hi ha. I és molt difícil que, a més, alguna editorial en possibilitats d'arribar al mercat, no dic bona, dic amb possibilitats d'arribar al mercat, perquè hi ha petites editorials que són exquisides. Vull dir, que això de bo i dolent hauríem de mirar-nos-ho també. Igual que el de bestseller o no, saps? Allò perquè és un bestseller és dolent i perquè es venen 300 exemplars és exquisit. Clar, parlàvem en un episodi amb el Xavier Bagés que parlàvem dels premis. I, clar, hi ha premis des del punt de vista... Tu estàs dient una persona que no té cap premi, però hi ha premis i premis, no? Perquè em diuen gent que ha participat en concursos o gent premiada en alguna categoria, diuen que hi ha premis i premis, o millor dit, hi ha concursos i concursos. No? Llavors, clar, és que parlàvem de premis d'alta, ficaré entre cometes, no? D'alta gamma. Alta gamma, no? Que a vegades penso, dic, per què he de participar aquí si tinc la sensació de que ja sabem el guanyador, saps? Llavors, clar, jo he de dir que el Néstor Luján jo el tenia bastant... al meu cap era un premi bastant prestigiós. I clar, jo des d'aquí, encara que hagi sigut ja fa un putin de temps, t'he de donar l'enhorabona perquè, ostres, és de destacar guanyar aquest premi. I l'últim que et volia comentar és el que vas guanyar amb Pantera. Dic, aquest és l'últim que has guanyat? Mira, aquest és... jo crec que el Néstor Luján està molt bé, m'ha donat la possibilitat. El de Premis dels Lectors és meravellós, perquè aquí són ells els que voten i ells qui te'ls donen. Premi popular. I aquest és meravellós. I el Premi de Pantera és excepcional i és un miracle. I t'explicaré per què. Perquè és una història en ella mateixa. És a dir, jo escric Pantera i l'escric el 2011, potser. Fa molts anys. Wow, però Pantera... Escric Pantera és... No res, ho sé. Sí. El presento un premi que no guanyo. Bueno, doncs la meva gent el presenta en diverses editorials de juvenil. Hi ha una editorial que m'ha dit el nom per elegància, que se'l mira, diu que li interessa, però com que és una editorial que bàsicament reparteix en escoles de l'Opus i ho fa de manera lectura obligatòria, doncs em diu que, malgrat que sigui per nois i noies a partir de 13 anys, hi ha massa tensió sexual. Jo li dic, podem parlar-ne de què passa als 13-14 anys amb els nois i noies? T'estic parlant de que no hi ha... És que no hi ha ni sexe explícit. Evidentment que no hi ha morbositat, perquè jo estic molt lluny d'aquest tipus de literatura. Clar. I tant que hi ha desig. Perquè és que el senten, és que això forma part del seu dia a dia. Diu, només que li traguessis el tul amb aquesta noia i la vestissis, mira, vaig dir, no ens entendrem. Ella és una semideessa. Ella, la protagonista, forma part del mite. No puc fer això. I jo hauria guanyat molts centimets, perquè si compro aquest editorial vaig tot arreu. Però m'hauria renunciat a la meva honestedat i m'hauria sentat malament. Vaig renunciar. La meva gent va agafar i la va proposar amb una altra editorial, que tampoc diré, d'adults, i em va dir, ostres, coi, ens agrada molt, però si hi hagués una mica més de marro... A veure, no ho entès res, perquè aquest personatge, que és un mite, que és com si fos Spiderman, no se n'anirà al llit amb la veïna de baix. És un personatge... No ho entès res. Pot fer una altra novel·la, però aquesta no. I no vaig voler fer-ho. I la vaig deixar al calaix 10 anys. Per coherència. I llavors em va trucar un lector d'aquesta primera editorial
que me l'havia rebutjat i em va dir, coi, encara tens Pantera? No l'he vista publicada. Dic, sí, encara tinc Pantera. I em va dir, doncs te la publicarem a Ànima Llibres. Mira, Molt bé. Ànima Llibres, jo adoro aquesta editorial, perquè tracten els llibres meravellosament bé. Tinc una enquadernació preciosa, Que amb és 12 important. enquadernacions de Pep Boatella. I quan ja l'havíem posat en circulació, em truquen. Jo quan me truca un ajuntament o una cosa d'aquestes penso, he fet malament alguna factura. Ja som dos. No és normal. I llavors dic, sí? I em diuen, has guanyat? Dic, no m'he presentat? Com puc haver guanyat? Diu, no et presentes tu. Les editorials envien els llibres Ostres! sí, i els escriptors valencians l'han escollit com la millor obra de literatura juvenil dels Països Valencians. Aquesta no la sabia jo. Països catalans. I jo plorava. Ostres. I pensava, ho veus? Per tant, quin és el que em fa més il·lusió? Clar, Néstor Luján encara t'hi vas presentar tu mateixa. Clar, Vale. clar, però aquest Ostres, no. no, però quina sorpresa. Que Molt guai. feliç, molt feliç. Clar, no, és el que et dic, que ni ho he buscat, però m'ha encantat, saps? O sigui, ostres, que Sí, és guai. un premi a la coherència, saps? Que guai, m'agrada molt. Mm. Que molt. O sigui, està superbé, tio. O sigui, m'acabes de deixar... M'has donat un titular brutal. M'encanta. No, és això, no ho he buscat, no sabia que estava nombrada aquest premi, però, ostres, gràcies. Moltes gràcies. Sí. Que guai, m'alegro un munt, i sento bastanta curiositat per aquesta obra, tal i com l'has explicat. No només el que és la sinopsi de Pantera, sinó com l'estàs argumentant, donen ganes d'agafar-la i Agafa-la, Adrià, fer una llegida. Sobretot també jo recordo, te faré una miqueta de recordatori quan vas venir al dinar de l'associació. Vale? I em va encantar com vas introduir-nos a l'alquímia. És una passada com ho vas fer. Jo ho dic per la gent que ens vegi. Ens vas ficar un vendatge als ulls, vas tancar les llums, o sigui, vas tindre el detall inclús de ja no només tapar els ulls, sinó acabar d'eliminar tota la contaminació visual o lumínica, i amb un altaveu vas narrar, amb so de fons, vas narrar alguns paratges del llibre. Explica'ns una miqueta com és l'alquímia. Jo el tros aquest que vas narrar a mi me va encantar, però és una miqueta per situar el lector abans de parlar del teu nou llibre, que ara li farem un espaiet. Mira, jo venia de... Quan vaig publicar l'Alquímia, venia dels Camins de la Llum. Els Camins de la Llum és la història d'en Braille, no? D'un home que va treure de la ceguesa tots els cecs perquè els hi va donar l'oportunitat d'apropar-se al coneixement, i el coneixement és la llum, i és això. Aleshores, jo estava i estic molt propera, i en què no només s'hi veu amb els ulls, no només s'escolta amb les orelles, no? I volia fer aquesta immersió per tal de que prenguem consciència que moltes vegades els ulls és el primer que rep l'estímul, però que no és del tot fiable. És a dir, Entenc. ara tu i jo connectem després de no sé quant de temps, no? I tu em veus, no? I tu pots pensar, has de pensar forçosament, ostres, que bé està envellint la colla. O pots pensar, ostres, la colla, de que la vaig veure amb ara, és això, si jo no parlo, és el primer que veus, no? Arriba algú i te'n fas, ostres, ha posat 20 quilos en 3 anys, no? O va coix. La vista, de seguida, marca una sèrie de pressuposicions, no? Pressuposes coses. Quan hi poses la veu i tanques els ulls i no hi ha res que et distregui, no? Ni aquest armari del darrere que intentes veure quin llibre hi ha destacat, o les flors de no sé on, o un vermell que porta
el del costat i que et crida l'atenció, o un escot que porta l'altre. Quan no hi ha tot això, és la veu. I la veu té tant de poder. Oh, i tant. L'energia amb la que parles, no? A mi els cecs me deien, però colla, per què mous tant les mans? I jo li deia, però no em veus? Que com pots saber que moc les mans? I em diu, per l'aire que desplaces. Ostres. Clar, hi ha molts inputs. Llavors, quan tinc ganes d'introduir una lectura de veritat, amb una immersió en profunditat, tancar els ulls i preparar-los fa que aquesta immersió sigui més veritat, més neta de Sí, soroll. i una cosa que jo almenys vaig percebre i vaig sentir és el fet de ja no només una bona veu, és important a l'hora de narrar una bona veu, sinó que ets capaç de crear, dins d'una creació ja, però crear el món tal qual te narren, tal qual el perceps tu, perquè estic molt convençut que jo vaig veure un paisatge que tot i que sigui narrat d'igual manera, és possible, per dir un nom, el Joel ho veiés d'una altra manera, la Carme ho veiés d'una altra, la Tecla ho veiés d'una altra, no? Llavors, que important és no només una bona veu, no només una bona posada en escena, sinó a part també una bona percepció d'aquesta Sí, realitat, no? és anar a la recerca de l'atmosfera, Sí, no? Fer sí, el sí, sí. silenci quan toca, la respiració quan toca, mm, provocar que l'altre vulgui escoltar la següent paraula, és Sí, anar... Això és molt... jo penso que és molt bonic. i tant, És i tant, i tant. regal. I sobretot I aquí es nota molt la teva vessant com a actriu, ostres, també es nota molt. Doncs m'agradaria parlar de la teva nova obra, Somni de Gaudí, que estàs, em sembla, en plena promoció, potser, l'acabes de sí, publicar fa no res, o sigui, fa relativament poc. Fer-nos 5 centimets, lo suficient com per no fer spoilers i que no t'ho comprin per la meva culpa. Però és més que res per intentar introduir al futur lector, no, sobre la importància de per què aquest nom, de som d'on som, no? Llavors, per què el nom de Gaudí, què té d'especial la ciutat, què té d'especial eh, tot el que engloba aquesta nova obra que desitjo vagi com a mínim superbé, de home, veritat. estic molt contenta perquè fa 3 setmanes que va sortir. Sí, Va sortir en català, en castellà i en braille què al mateix dius? Què temps. I dius? perquè ho vam demanar explícitament. És a dir, Ostres, ara que tenim oients, qualsevol persona cega pot demanar una novel·la en braille i li fa a la 11. Però quan surt una novetat ha d'esperar 3 mesos. Perquè, ostres. i això és molt fàcil d'arreglar. I ha Només fa sortit simultàniament, és a dir, tant en català, castellà simultàniament. com... Hola, I amb audiollibre pels cecs, també. que bo. Llavors, això penso que és una qüestió de justícia. Vull dir, Sí, és tan fàcil com pactar amb la 11 i l'editorial amb la que treballis de que no sortirà abans, de que amb aquell PDF no se'n farà res, vale. que només és... I penso que això la gent tampoc no ho sap i és interessant. Fa 3 setmanes que va sortir, anem per una segona edició. Què Estic molt dius? contenta. Sí, ja hi ha traducció Uau, al... això no ho he Sí. investigat, perdona, però uau. O No, sigui, és que tampoc ho hem vist fa m'estàs dient, o sigui, para un segon, m'estàs dient que no portem ni un mes, o sigui, no portes ni un mes, No. i ja vas per la segona edició. Sí, perquè hi ha hagut molt bona Ostres, rebuda i llavors la gent demanava llibres i no n'hi havia al magatzem, estan tots repartits. què dius? Sí, i tenim traducció al portuguès, a l'italià i al rus. Que bo. Sí, llavors estic molt contenta. Per Ho això ho heu diràs. fet altres, Vull dir, ho heu fet tots els petits i grans altaveus Tu que diràs. m'ajuden a donar a conèixer als lectors que m'han fet fidelitat any rere any. No, que important és la comunitat, Que important és... No, és que no hi ha cap més manera. Vull dir, sol no anem enlloc. No Que anem enlloc. bo. Sols i cada vegada menys. O fem xarxa, o fem Exacte. comunitat, o tornem a la tribu,
O, sí, si no, estem perduts, estem perduts. Que bo, El sí. somni de Gaudí Sí. a veure, no és una obra sobre Gaudí, això primer, no és. És una obra des de Gaudí. Per això preguntava la simbologia del títol. És a Sí, dir... és des de Gaudí o des de que o allò que el travessa. És els 144 anys de la construcció del temple expiatori de la Sagrada Família. Per tant, Gaudí el va somiar, Gaudí el va projectar, quan el va somiar i el va projectar era un impossible, perquè amb els mitjans que hi havia aleshores no es Sí. podia construir. Va construir la primera façana, la façana del naixement. Fins aquí el relat oficial. La novel·la té 3 parts. La primera part és quan Gaudí, en 1883, agafa l'obra perquè Francisco Paula del Villar la deixa i necessiten un arquitecte i ell apareix gairebé de casualitat, té 31 anys, ha acabat arquitectura, li donen el títol i no saben si li han donat amb un boig o amb un geni, Ostres. i ho diuen així quan li donen el títol. Ell l'agafa, veu la cripta, no la enderroca perquè és expiatori, per tant vol dir que s'ha fet amb totes les donatius almoines del poble. Entenc. En cap moment cap organisme oficial ha portat res amb aquest temple, ni abans ni ara. Ostres. Aleshores, aquesta cripta, ell diu, necessito llum, més llum. Llavors, l'enlaire perquè entri la llum, d'aquell prototip neogòtic amb una torre, ell, projecta aquest somni meravellós, que és la Sagrada Família, i després, quan ell mor, que ja tots sabem com es va morir i tot el que va passar, doncs hi ha 2 parts més, que és acompanyant aquesta història oficial amb tots els arquitectes i tots els escultors que hi han treballat, etc. Hi ha hagut moltíssimes mans invisibles d'homes i de dones que no surten a la història i que sense elles hauria estat impossible aixecar-la. Llavors jo el que he fet ha sigut una saga, una família de 5 generacions que creixen en paral·lel al temple. Que bé. En paral·lel al temple vol dir que d'alguna manera hi tenen alguna cosa a veure. Una és la que comença, que és una nena menuda que porta l'esmorzar, el fardallet d'esmorzar o del dinar al seu pare, que és un picapedrer, als inicis dels inicis. Després, doncs, una altra és la professora, la mestra de les escoles de la Sagrada Família, que és aquella escola que va finançar Gaudí, que encara la veiem allà, que la va posar amb rajoles verticals perquè no era una escola definitiva, no? Era provisional i després l'havien de llançar, l'havien d'enderrocar i gastava menys rajoles si les posaven en vertical. Però que ja va construir un sostre molt especial, que haureu de llegir la novel·la, el perquè, i que hi anaven els fills dels obrers. Que bo. Hi ha tota una imatge molt bonica de... Hi ha un moment en què els fills dels obrers, els fills de la gent més humil i la gent amb més recursos caminen un trosset del carrer plegats i després uns se'n van a la dreta, a una escola religiosa, elles les acompanyen les minyones, no? Les nenes amb el llaç blanc, i els nens i les nenes se'n van cap a l'escola de la Sagrada Família i hi ha aquelles 2 Barcelones, no? Per tant, hi ha també la història de Barcelona, esclar, 144 anys, la Guerra Civil, es crema la cripta, però com que Gaudí construïa en volums, perquè el seu pare treballava en volums, doncs moltes de les estructures només es van cremar però no es van destruir. I llavors algú les va anar a colgar i després les van anar a recuperar. Totes aquestes intrahistòries que se saben poc, o quan la caputxinada, o quan la vaga de la canadenca, o l'epidèmia de tifus, tot això sacseja la ciutat, sacseja la nostra família i sacseja el temple, no?
i el temple pateix èpoques d'abandó absolut, Ja, en què podies pujar cosa que no a entenc. les torres. Sí, sí. Vull dir, que és tot això, la novel·la. La Sagrada Família és el que passa entre col·locar una pedra i una altra, saps? Entenc, Totes entenc. aquestes petjades. Que I amb bo, els vitralls igual. que bo, que bo. Incidint una miqueta en el tema, jo vull fer-te una pregunta i no sé si mullaràs. eh, Ostres, la Sagrada Família, per exemple, és emblemàtica. O sigui, des del punt de vista és emblema i és història. Llavors, si és tan emblema i tan història, o sigui, com és possible que no hagi un departament, o potser el desconec, i si el desconec dius, mira, Adrià, és aquest. Llavors, com és possible que una cosa tan emblemàtica per Catalunya i m'atreveixo a dir per resta de l'estat espanyol, eh, com és possible que hi hagi tant d'abandonament, com és possible que no l'hagin acabat, com és possible que com comentes no hi ha cap tipus de finançament, que tot és de partida privada, vull dir, o sigui, si és tant, per què tan poc? Jo crec que... A veure, no, jo crec, no, jo sé, perquè, clar, per escriure hi he hagut d'entrar molt a fons. Sí, per això pregunto, Sí, sí. perquè Jo crec dins que d'aquesta obra ha d'haver una investigació. hi ha hagut moltes èpoques en què ha estat en perill Sí. real. Real físic, Ahà. perquè va haver un moment en què la façana del naixement començava a inclinar-se i la Wow. van haver de tornar a recol·locar Wow. perquè va haver un moment en què bueno, no hi havia prous donatius o van pensar, per exemple, quan l'exposició universal, la pasta va anar cap allà. Mhm. La gent apostava per allò, perquè posessin llum a les ciutats, perquè no Ahà. sé què. I, per tant, va haver moments també d'intel·lectuals d'esquerres que van dir que allò era una bogeria i que grinyolava. I és que jo ho entenc tot. No? L'important és, mira, el que ha passat, la història, nosaltres també ens contradim contínuament, Exacte. Estic sempre. d'acord. Aleshores, hi ha hagut moments en què ha perillat molt aquest projecte, hi ha hagut moments en què pensàvem que això no s'acabaria mai, però sí que és cert que en els últims 20 anys s'ha fet el que no s'havia fet en 80 anys. Collons. I és en el moment en què comencen a utilitzar tècniques, moltes vegades aeroespacials, de la NASA, i que comencen ja la pedra, per la pedra no és suficient Ahà. per fiançar aquesta gran... I comença a introduir-se el ciment, surt a la novel·la. Quan hi ha un nou element, Sí. entra en comunió amb la pedra, no? I això també és una discussió, no? Entre... L'estem malversant, estem traint la seva significació o l'estem adaptant a nous temps, saps? Oh, bona Clar, pregunta. llavors comencen, en comptes d'anar treballant allí pedra a pedra, a que molt a prop de Porreig hi ha uns grans magatzems on se construeixen les peces, llavors les porten i fan com un Lego, les encaixen, crac, Ahà. saps? I aquí fan molta via i amb molta més seguretat i precisió. Aleshores, ara el que ens queda, com si fos meva, el que ens queda és Bueno, una miqueta sí. tècnicament és nostra. Va, Sí, exacte. sí. Que no s'hi hagi posat cap institució privada està bé perquè et dona més llibertat, Entenc. O saps? sigui, hi ha aquesta dicotomia, no? Aquesta Sí. dualitat de si hi hagués algú que s'encarregués, potser acabaríem abans, Depèn del però color del partit, saps? Podria sí, anar cap aquí o cap allà. sí, Aleshores, sí. jo penso que ara també té tot una contrapartida. Ara està molt ben dotada perquè hi ha moltíssima gent i hi ha una entrada que pica. Inclús, Per entrar a la família pica. Doncs tenen pasta per inclús han seguir. ficat ja, em sembla, vaig llegir, no sé si la font és fiable o no, però inclús ja estan començant a ficar data d'acabament. Sí, sí, bueno, perquè falta la de la Glòria. Sí, sí, que Falta és... la façana de la Glòria, sencera, tenim Ahà. dues, falta aquesta, i aquelles escales que va projectar Gaudí, que jo no les veig perquè
aquells terrenys que havien d'estar sense res, perquè quan van construir-se la família allí no havia més que horts, s'han anat urbanitzant i tot això és una altra història del per què s'han Ostres, anat urbanitzant i qui ha permès que això passés. que I bo. això sí que no té res a veure amb les famílies. Bueno, interessos privats que Sí, sempre, sí. saps, sempre, bueno, acabem Són amb i el seran. mateix. Sí, són i seran, malauradament són i Exacte. seran. Ostres, després d'aquest èxitàs, o sigui, de tres setmanes i ja s'està petant això, o sigui, què creus que pot haver després del somni de Gaudí o ni t'ho planteges? És a dir, estàs, com diria els nanos, modo carpe diem, no? Estàs vivint el moment, gaudint d'aquest èxit, o ja tenim en ment pròxims projectes? Jo penso que en aquest moment una cosa no treu l'altra. És a dir, ara estic vivint molt intensament el que m'està succeint. Sí, Molt intensament, perquè és molt bonic i home. d'aquí 2 dies són Sant Jordi i és una cosa que m'agradaria moltíssim que es traduís al japonès. És que és un Oh, somni. I que per bé. tant, saps? Em posiciono en aquesta direcció, m'agradaria moltíssim. I, i gaudint de tot el que la vida et va regalant. Sí, Petites coses i grans coses i fer xarxa. Això m'agrada molt. oh, i Tinc tant. una altra novel·la, perquè sempre tinc una altra novel·la. Tinc Oh, 2 novel·les començades. Eh, però ara mateix no em posaré a escriure perquè per mi escriure és molt intens, molt. És com quan hi ha de veritat et poses a escriure, és com qualsevol virtuós que es posa a tocar el seu instrument. Tu dius, ara ja en sé i me n'oblido 3 setmanes. No. Has de practicar 8 hores al dia, 6 hores al dia. Potser si ets molt virtuós en 4 en tens prou. sí. Però, o una nedadora desincronitzada. Dius, ara ja ens surt bé, vinga, ens trobem després de l'estiu. No, Doncs no, impossible. no, Impossible. allí l'aigua, no? 4 hores. Doncs igual, jo quan pugui posar-me una altra vegada amb el projecte que tinc en mans, serà per tancar-me força, que també és una època bonica. Però Sí. potser esperarem la tardor i ara gaudirem de l'estiu. No, del ja sol. inspira més, inspira més. Sí, És sí, molt més sí. bonic a la tardor. No, jo, en el meu cas, a mi escriure em buida. És a dir, jo he sigut boxejador i he competit en boxa, val? I fer boxa també buida. O sigui, és un esport que demanda moltíssima disciplina, moltíssim sacrifici, sí, no només la capacitat que pot tenir un ésser humà en rebre un cop, que també és necessari, sinó el fet de centrar-te en que has de menjar una quantitat específica diària. És a dir, tu has de pesar tot, no et pots passar ni mig gram, no pots menjar això durant mesos. És a dir, si et fa mal has de venir, si no tens ganes has de venir, t'has d'aixecar a les 6 de matí a córrer, vol dir, hi ha una sèrie de factors que buiden, no? Doncs a mi escriure me buida encara més, perquè apliques, o sigui, hi ha una fortalesa mental a boxa i una fortalesa física, però és que escriure és una fortalesa mental I física també, Adrià. a part, no, Acabes sí, esgotat. Vull dir, a mi m'han sí, regalat, els meus fills m'han regalat un munt de cadires, d'aquestes que se suposa que són mig ergonòmiques i que... És se igual, suposa, com escric, me poso a la punteta, saps? sí, No em recolzo mai. A la punteta i amb tensió, i acabo morta. Però per què és això? Perquè és el que dius tu, que ho has dit sí, molt bé, sí, és que et buides, és trasllades allò allà al paper i és molt físic també. clar, És al molt... final estàs interpretant molts papers en una obra de diferents magnituds, has de procurar que no t'afecti el fet... A mi, una cosa que potser te n'enriuràs i ets benvinguda a riure, matar un personatge que saps que el fil argumentatiu de la teva obra t'està convidant a que aquest personatge que li tens tanta estima te l'has de carregar perquè no pots sobreviure en aquest fil argumentatiu, en aquest univers que estàs creant
no pot sobreviure aquest personatge, l'has de matar. Llavors, també això em buida, perquè dius, tio, he fet un personatge genial per aquesta obra, però ho sento, t'he d'acomiadar, saps? Llavors també acabo bastant buit, i llavors quan escric és justament com dius tu, és escollir el moment i no sortir d'aquell moment, Mm. Sí, perquè sí, sí. no em buidaré per un dia. Exacte, exacte. Sí, sí. Saps que és de llarg recorregut. Jo, a la Clara, que és un personatge que l'estimo molt, molt especialment en aquesta novel·la, li he salvat la vida 2 vegades. No em veia capaç. Dic, una miqueta més, una miqueta. Saps que es Aguanta. ha de morir, no? Però Sí. dius, va, li dono una mica més de vida, perquè encara té coses a dir, encara la vull veure, saps? Somriure una altra vegada. Sí, sí, costa. Costa. Ostres, i una cosa, aquí ja per tancar una secció i obrir l'última, eh, tu has creat personatges, val? Dins del teu fil argumentatiu, dins del teu món, de les teves obres, però hi ha una altra cosa que em vejo sanament de tu, i és que li has donat vida a alguns personatges, vida real, és a dir, en carn i ossos, els has pogut tocar, els has pogut eh, manipular qual títere, no? I és la teva part com a, ja no només a actriu, sinó com a dramaturga. És a dir, d'aquests personatges que has fet, corregeix-me si m'equivoco, tinc el mercader, les torres del cel, la cuinera, i diria que ja està. De tots aquests, quin li tens més estima i quin ha sigut millor interpretat? No vull noms, o sigui, vull dir, si vols dir noms, genial, però tu tens una idea, no? I passar-la a la dramatúrgia és una altra, m'imagino. Llavors, quin personatge ha sigut el més fidedigne d'interpretar? Jo crec que Braille. Jo crec que els camins de la llum, perquè um, mira, per escriure tu ja ho saps, Sí. has de treballar molt tot el que és la part de tècniques literàries i tot això, segur, has de llegir molt també, però has de ser un gran coneixedor de l'ànima humana. Jo penso que això és molt important i has de saber allò que deien de posar-te les sabates de l'altre i caminar el seu camí. Molt bé. Aleshores, això també et converteix en un deicida, no? Perquè treus a Déu i t'hi poses tu Sí. i decideixes, no, quanta vida li donaràs a aquest personatge, aquest que no acabem de matar, o si a última hora l'acabaràs perdonant, o quant de dolor li infringiràs, o quant de desig serà capaç de suportar. Tot això t'omple, és un subidor, no? Aleshores, amb molts d'aquests personatges, sobretot si ja tens una edat, els has viscut. És igual que siguis home o dona, vull dir, hi ha sentiments que són universals i tots aquests, no? Shakespeare ja els va posar tots en escena, no? L'odi, l'enveja, l'amor, la gelosia, no? Tot això. Tot això ho hem viscut, però quan ho has de veure a les fosques, saps? Per mi era un repte encara més gran i Els Camins de la Llum el van portar a escena, vaig escollir la dramatúrgia, va ser preciosa, perquè a més... Sí, aquesta no l'he mencionat. Sí, bueno, sí, és igual. Però va ser molt, molt bonica i Amor Prohibit també la van portar a escena. És que han fet bogeries, però les han fet en grup, les han fet en tribu i hem gaudit molt. I quan sumes disciplines, ja no sumes, que multiplica i explosiona, Wow. saps? És veritat, és molt bonic. I Els Camins de la Llum, el personatge que feia de Braille era vident. Llavors, perquè que es comportés com un cec, vam haver de tornar a la 11, tornar a que ells, sense veure-hi, li diguessin quina era la posició. Ostres! Clar, és que és tot un procés que si no el vius és difícil imaginar-te. Wow. No?
I llavors, quins eren els... Bueno, pensa que el van fer aquí a Tarragona, abans que era Caixa Tarragona, que era Sí, allí hi havia 140 persones vidents i hi havia un grup de 19 a 20 cecs. Per aquests ostres, 19 a 20 cecs vaig adaptar tota la novel·la en el sentit de que la ONCE els va posar uns pinganillos i deien, perquè vaig gravar tots els assajos, impressionant. els hi deien allò que no podien veure. És a dir, ara entra el personatge principal, va vestit d'aquesta manera, es mira amb indiferència aquell que té a la dreta, que és un nen de 12 anys, per exemple. Sí, Llavors, tot això. I va ser molt bonic, no? Però després vam anar a Barcelona, a l'auditori de la ONCE, i hi havia 300 cecs i 19 oients. ostres, I amb els mateixos mitjans. Va ser una obra absolutament diferent. Encara se'm posa la pell de gallina. ostres, tu En diràs. moments en què els vidents aquí a Tarragona reien, somreien o s'emocionaven, no corresponien en absolut en els moments en què reien els cecs o s'emocionaven ells. Uau, Llavors, clar, és que és anar molt més enllà de tenir una idea, d'escriure-la, no? És després que segueixi viva, explorar-la, no? I això és... Mentre fas això només et fas gran, no et fas vell. sí, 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 ostres. No, jo ja et dic que, mira, amb això últim que has dit, primer, brutal, això, no tenia ni idea d'aquesta obra, o sigui, brutal, és la meva enhorabona altre cop, perquè, Sí, ostres, és una empresa complicada, eh? O sigui, és sortir totalment de la teva zona de confort, dins del teu confort, surts de la teva zona de confort per fer una obra que sigui, o sigui, és 100% inclusiva. Vull dir, sí, absolutament. és impressionant, o sigui, és impressionant. O sigui, vull dir, és normal que li tinguis apreci de quan m'has dit el motiu pel qual... Sí, m'has dit el personatge que li tens més apreci, t'anava a dir el per què, ja me l'has contestat, o sigui, no cal fer aquesta pregunta. Arran d'això, volia fer una pregunta. Eh, Dins de lo que és la colla com a dramaturga, també hi ha una part d'actriu, si no m'equivoco. Dic, dins dels papers que t'ha tocat ja no crear, sinó interpretar, quin és el que li guardes més apreci? Mira, la primera vegada, bueno, no he fet tant de cine, però la primera vegada que vaig fer una pel·lícula amb en Jordi Lara, el gran Jordi Lara, eh, treballàvem en una pel·lícula que es diu Ventre Blanc, que va sorgir d'una beca que li van donar per un curt de 6.000 euros. I el Jordi, que és un somiatruites també, i obstinat, i tot el seu equip, que són tan bojos com ell i som tan obstinats, van dir, això és un tema per un llarg. A mi em van venir a buscar perquè jo estava fent aleshores una peça de poesia en escena on hi havia un pintor, hi havia un músic i bueno, van pensar que quadrava amb un dels papers i me van venir a buscar. I jo, els protagonistes de la història no eren actors professionals, no? Per tant, allí la que en sabia més era jo, però jo venia del teatre. I tampoc no és que hagi trepitjat grans teatres, però he fet molt de teatre amateur i he fet moltes peces de diferents formats. I llavors jo vaig començar a dir el paper que m'havien dit, m'havien demanat. I el Jordi, que és molt educat, o algú dels productors, em va dir, però què fas, Goya? I jo vaig dir, no sé, parlo, no? I em va dir, això no és teatre, això és cinema. I el cinema... Hi ha molta diferència. Clar, al teatre tu has de moure, expressar corporalment, articular molt, projectar veu perquè t'escoltin les de la darrera fulla. Però aquí no, la càmera és molt subtil. Tu pràcticament parles amb els ulls, les mans una mica més quietes, sisplau, no declamis, no? I aquest personatge em va ensenyar a desaprendre. I desaprendre és molt important. I tant. Saps?
Llavors, em va agradar molt fer aquesta experiència i em va ensenyar molt la mirada de la càmera. De manera que ara quan escric una novel·la dic, a veure, com m'agradaria que s'ho imaginés el lector. Com un travelling invertit, és a dir, vaig obrint l'objectiu i vaig mostrant, saps? Això m'ensenya molt, Impressionant. aquesta primera pel·lícula. I avui, ahir va sortir, avui també surt un programa que us recomano molt, que és Marcians, no sé si l'has vist, No. però si no te'l recomano molt, i que ha estat TV3 i el Canal 33, i que també el porta Jordi Lara, i que ens van tancar 4 escriptors en un balneari, i jo sóc un d'aquests 4 i us convido a veure'l avui, perquè, bueno, la carta. Que bo. I també que ha bo. estat molt, molt, molt divertit. Que bo. Ostres. No, m'encanta el fet que has dit aquest de desaprendre. Sí. O sigui, per mi és molt important desaprendre, també el reciclar-se, vull dir, en l'ofici que compartim, que és la docència, super, super, super important el reciclatge continu. O sigui, jo crec que un docent és crec jo, o sigui, potser estem d'acord o no, però jo crec que el docent és l'alumne perpetu, és l'alumne Sí, no, infinit, no? És aquest absolutament. que un bon docent ha de ser conscient que no sap res. Sí, és així. Jo feia un taller a la universitat per mestres, professors que passen de primària a secundària, a la URB. I sempre faig, fa 3 anys que faig aquest curs i els que venen són diferents, no? I doncs em diu, però ja el tens fet aquest curs. Ja només cal que el tornis a fer perquè la gent és diferent. Dic, ja, però jo no. Ja. I la realitat tampoc. Vull dir, no em Exacte. serveix. És que no em serveix. Vull dir, no em serveix. Vull dir, ara entra en joc la IA. Fa 2 anys no hi era, saps? Vull dir, és que no és el mateix. El nostre paper no ha de ser el mateix. Exacte. No? I vull dir que jo estic molt d'acord amb tu, això. Sí, no, i és justament això que és necessari, saps? Primer, que ens agradi el que estem fent, que no ho fem pel sou, o sigui, ja està. Això ara que estem reclamant de la pujada de sous, benvingut sigui, benvingut sigui. Vale, però jo faria més esforços en altres tipus de tràmits, en generar més recursos tant humans com físics, és a dir, humans per poder atendre totes les diversitats. La diversitat, que hi ha tanta diversitat. Mira, jo te ficaré, faig un petit parèntesi, d'acord? Jo dono aquest any primer, segon i quart d'ESO. O sigui, dono 3 nivells i la mar de feliç amb ells, un d'aquests nivells no té línia, és a dir, és un únic nivell, perquè no arriba al ràtio, però no arriba per un alumne. És a dir, estem al màxim, però no arriba a tallar la línia. Què passa? Que te trobes amb 31 alumnes, a cadascú de casa seva, i tu te les has d'ingeniar per poder fer un plan merament inclusiu per a aconseguir arribar a tothom. I això és una empresa complicada si no tens els recursos. Jo deia un podcast que vaig estar convidat a Madrid, des d'aquí li envio una abraçada a l'Arturo Zarzalejo, que li deia que, ostres, jo no em queixo tant de la nòmina, visc bé, pago el meu lloguer, pago lloguer i hipoteca, vull dir, estic bé, des del que cap, no, ni em falta ni em sobra, i això és importantíssim en aquests temps, però sí que on ploro molt és en la manca de recursos que tenim, és a dir, no pot ser que m'ajuntis a tothom de diferent a casa i no em donguis el recurs per poder atendre'ls, saps? Ni suport psicològic al professor. Perquè a veure, és que hi ha professors que s'ho estan passant molt malament i anar a treballar a l'escola no hi pots anar amb una depressió a sobre ni amb aquest nus a l'escola que em trobaré avui. Vull dir, necessita suport psicològic, necessita, cada vegada hi ha més nanos de l'espectre Asperger, vull dir, que no, TDAH, jo en el meu cas tot i...
Jo en el meu cas perquè tinc les costelles superdures i tiro, aguanto i bueno, sempre estic ben tapadet, no? Però és el meu cas Ja, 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 i he ja, ja. trobat companys i companyes que no és el seu cas i acaben completament derruïts. Sí. Sí, sí. Deia també, volia acabar amb això, el que comentaves del teatre, que això és el que et fa sentir-te jove o que sé, el que et fa tenir vida, no? I és que te citaré una cosa que diu l'Ilia Topuria, que és un lluitador d'arts marcials mixtes, campió del món en dues categories diferents. Me lo vaig apuntar perquè segur que serà interessant. Digues. Sí, aquesta persona deia que quan trobes allò que t'agrada, deixes de treballar. Sí. És a dir, jo vaig començar la docència el 2023, o sigui, fa molt poc, i ja no treballo des de llavors. O sigui, porto 3 anys de treballar. Ahí està la cosa. I res, colla, per acabar sempre amb els meus convidats, meus honorabilíssims convidats, sempre faig un últim joc, que és jo dic un sintagma o una frase i tu l'has d'acabar amb el que vulguis, o amb una paraula o amb una reflexió, o sigui, no hi ha límit, o sigui, l'escriptura no ha de tenir límit, no? Doncs pues aquí igual. Llavors, Gaudí és... Gaudí és un geni i Gaudí ens permet, des d'ell, un diàleg amb aquest geni del segle XIX i la enginyeria del segle XX i XXI. Per tant, és un somiador boig, benvingut i beneït. Ahí està, m'agrada aquesta resposta. L'escriptura fa... L'escriptura fa que et completis. L'escriptura fa que cerquis paraules per trobar o no respostes a allò que et sacseja i, en tot cas, plantejar preguntes. Molt bé. I ja l'última, quan interpreto... Quan interpreto em batega el cor molt fort, sé que m'exposo, però sóc enormement feliç perquè puc notar, sentir en directe un bany d'amor, no? Multitudinari. I Que això bo. molt poques vegades a la vida pot passar i jo l'he sentit en escena. És I un bany. molt poca gent ho pot dir. Molt poca gent ho pot dir. Doncs res, colla, portem més d'una hora. Portem més d'una hora. M'ho he passat bé, molt bé, I Adrià. jo també, o sigui, ha sigut un plaer immens, no? O sigui, el que va després d'allò immens. Tindre't aquí al programa, espero que hagi estat a gust, que... Bueno, ja se m'ha notat, eh? Sí, Sí. és veritat, és veritat. Molt És bé. veritat. T'envio una fortíssima abraçada i estàs convidada, Una. com t'he comentat abans fora de càmera, estàs convidada a la segona versió que farem ja presencial quan sigui a Tarragona, perquè jo ara soc a la Paula de Segur, que estic allà destinat. I a la tornada, a la segona temporada, farem presencials i si vols, Tu me contactes i jo... tornar, ets Genial. més que benvinguda. Te desitjo Gràcies. molts èxits amb el somni de Gaudí, més dels que ja estàs tenint, Gràcies. i t'envio, com t'he dit abans, una abraçada fortíssima. Una forta abraçada per tu també, Adrià. Adéu. Gràcies. Adéu. Adéu.